Boas tardes, boa tarde a benvinguda, aqui o Miguel, assim que eu tenho para venir aqui para uma vídeo. Dia Mateu, del Coneixeu, que com serà Santa, en Ciro després dirà també unes paraules i suposo que jo em faran unes preguntes damunt del llibre o de Manat i en Llorenç Llaubert farà la clausura de Santa. Gràcies per vos a tots els que sou aquí. Torn a en Cecili Boder. Moltes gràcies, Miquel, moltes gràcies a tots els que heu vingut avui aquí a la presentació d'aquest llibre. Vos he de començar per dir-vos que me fa una gran il·lusió presentar precisament aquest llibre d'en Miquel López Caspí, que se diu El vicari del Bopàs, per doble motiu. Primer perquè l'ha escrit un amic amb el qual hem presentat molts de llibres seus arreu de Mallorca, i en segon lloc pel contingut, perquè es tracta d'un capellà manacorí que ve a fer feina aquí a la Pobla. En Mateu mos ha fet una exposició extraordinàriament brillant i a més claríssima. En manco de 20 minuts mos ha resumit, diguem-li, les històries, els aspectes històrics que envolten la figura del vicari del Bopàs. I jo crec que, com a bon historiador, no només l'ha encertada de ple, sinó que la mos ha transmès d'una manera que jo crec que mos ha arribat endins. Jo pensava fer una altra cosa, i m'haureu de disculpar que ho faci d'aquesta manera. Vicari del Bopàs no vaig a ser jo, però vicari sí, d'altres parròquies. Llavors, m'agradaria situar la figura del vicari del Bopàs dins un context eclesiàstic, jeràrquic, religiós. Una miqueta per completar el que ha dit en Mateu en els aspectes més, diguem, de caire històric. M'agradaria que me permetéssiu fer com a dues parts d'una mateixa presentació. Miraré de ser el més ràpid i clar possible. Llavors faria una sèrie de preguntes a en Miquel, si és que les vol contestar. Sí, és a teva disposició. I després començaria. Diria que la primera part d'aquesta introducció la voldria fer girar més que el que toca, no? Entorn d'aquest poble que tenim aquí davant, que és Miquel López Caspí, i del seu paper dins l'àmbit de la cultura i més concretament de la literatura a l'illa de Mallorca, que té repercussió a l'illa de Mallorca, però que transcendeix l'illa de Mallorca, transcendeix la comunitat autònoma de les Illes Balears, transcendeix el que són els països catalans i s'escampa arreu de la literatura mundial. Tant és així que fins i tot té llibres publicats en braille. No sé si hi ha molts de mallorquins que ho puguin dir, això, que tinguin un llibre publicat en braille. Jo el tenc i el guard com un tresor perquè crec que no n'hi ha molts. Jo crec que avui, que estan patint els efectes d'això que en deim pandèmia, cultura i literatura són els millors medicaments que poden prendre per curar-nos d'aquesta malaltia. No ho dic jo, és altra gent que ho diu. Cultura i literatura poden ser considerades avui dia, entre altres aspectes, com dues de les millors píndoles que poden prendre en temps d'això que en deim pandèmia, i que algun pensen que és ni més ni manco que un enverinament massiu del planeta. I contra aquest enverinament massiu del planeta
cultura i literatura hi tenen un paper molt gros a fer. No només els elements químics d'unes vacunes o d'uns medicaments o d'un tractament clínics o d'unes atencions mèdiques o d'unes hospitalitzacions. Cultura i literatura. Amb cultura i literatura pens que mos prendríem molt més seriosament determinats aspectes del nostre comportament que les autoritats sanitàries, que les autoritats governamentals mos van indicant, que les autoritats científiques. Allà on no hi ha cultura i no hi ha literatura, les coses es poden prendre d'una altra manera, com malauradament a vegades massa sovint passa. Qualcú, molt més savi que jo, s'ha atrevit a dir que en cultura i literatura se'n poden arribar a preveure, se'n poden suportar més suaument i fins i tot se'n poden arribar a curar els efectes més perniciosos de la Covid-19. Aquí queda. Bé, jo he de reconèixer que a més de ser amic de Miquel també en som un fervent presentador, un fervent servidor, un fervent seguidor. I m'ha demanat el que venim a fer aquí a la Pobla, de presentar llibres seus com aquest, ho hem fet amb altres llibres arreu dels pobles de Mallorca. I jo crec que és important que la gent de la Pobla ho sàpiguen això, ho tingui en compte i ho valori també. A més, se tracta de llibres que no només són com aquest, una espècie de novel·la, que n'hi ha que en diuen novel·la històrica, també ha fet poemes, ha fet obres de teatre, ha fet assajos, ha fet de tot. Sempre, i ho ha remarcat també en Mateu, el bon amic Mateu Morro, sempre els seus llibres traspuen qualque cosa que té a veure amb la política. I no pot ser d'una altra manera. Fins aquí acabaria la presentació que volia fer jo breu d'en Miquel. Com a un element, una persona que fa que la cultura i la literatura s'escampi i se difongui a través sobretot dels llibres. També llavors ell intervé per les ràdios i qualque televisió segurament que també hi ha fet alguna entrevista, però sobretot els llibres, l'escriptura, els llibres. Per fer la segona part d'aquesta presentació de què vos he parlat, m'agradaria parlar-vos d'una tonteria. Tots els dimarts, abans que hi hagués això de la pandèmia, un grup d'una dotzena de gent que ha passat per la mateixa institució per la que va passar el vicari del Bopàs. Vull dir, gent que va estudiat en el seminari, i aquí jo crec que som més de 2 i més de 3, fèiem una sortida, una caminada de 10, 11, 15, 20 quilòmetres a peu, cada dimarts. La pandèmia ens ha ateat, no ho podem continuar fent, però una de les darreres vegades que ho vàrem fer, vàrem anar a Montitxon de Porreres. No sé si coneixeu, Montitxon de Porreres. És una muntanyeta que hi ha a prop d'allà, de Porreres, i allà jo me vaig donar compte d'una sèrie de coses que m'agradaria dir-les-vos aquí. Tots aquesta dotzena havíem estudiat en el seminari diocesà de Mallorca. Tots sabeu que el més conegut és el nou, però n'hi havia un que era el seminari vell i estava al centre de Palma. Des del segle XV, que hi va haver el Concili de Trento, 1545, 1563. Des del Concili de Trento, passant pels temps en què va estudiar el seminari el vicari del Bopàs, arribant en el nostre temps, se va ensenyar exactíssimament el mateix. Durant 400 anys, els mateixos ensenyaments conciliars de Trento, fins que no va arribar el Concili Vaticà II,
l'any 1963, s'estudiava, s'explicava, s'infonia un tipus de cultura i un tipus de literatura que no tenien res a veure ni en la cultura ni en la literatura de què estan parlant en aquest llibre. És una altra cosa. En aquella mateixa institució mos hi passàrem, i el vicari també, 13 anys seguits estudiant. 13. No sé si hi ha cap altra carrera tan llarga com aquesta. 13 anys d'estudis. 5 anys d'humanitats, 3 de filosofia, 5 de teologia. Però quines humanitats? I quina filosofia? I quina teologia? Si parlant d'humanitats, volem de centrar, sobretot, en l'estudi de lo que en dèiem els clàssics grecs i llatins. Sobretot els llatins. Teniu en compte que el vicari del Bopàs i tots els que han passat pel seminari hi dedicàvem 2 hores diàries a l'estudi, 2 hores diàries a les classes, cada dia. Això vol dir que un mínim de 4 hores diàries d'estudiar llatí. I clar, i en estudiar llatí no només estudies la llengua, estudies la llengua i tot el que comporta la llengua, que és la manera de pensar, que és la manera d'entendre el món, que és una determinada visió que te donen els clàssics. Teniu en compte, a més, que no ens fixàvem tant en els clàssics científics, sinó en els clàssics filòsofs, els que pensen, els que tenen idees, els que miren d'escampar. Era un indret allà no hi podia entrar cap dona. El dia que jo vaig entrar al seminari, només tenia 10 anys, ma mare i la meva germana varen haver de quedar de fora. No varen poder entrar més enllà de les portes. Mon pare i els meus germans sí, però les dones no hi podien entrar. Tot això ve del Concili de Trento, segle XVI. Era un indret on ens dedicàvem molt a la pregària i a l'estudi. Pregària i estudi que hi dedicàvem pràcticament tot el dia. Era un indret on ens ensenyaven a ser fidels seguidors del Papa de Roma, partidaris de la monarquia, declaradament antirepublicans, favorables a la Inquisició, que no mos havien de conformar amb l'Inquisició, havien de dir amb la Santa Inquisició, enemics declarats de militars no monàrquics i d'il·lustrats liberals, contraris a la manera progressista d'actuar. Una miqueta perquè vegeu que en qüestió de clàssics anàvem per aquí. En qüestió de filosofia, dos real de lo mateix. I en qüestió de teologia ja no n'hem de parlar, que ens basàvem únicament i exclusivament en Sant Tomàs d'Aquino, que era un fan seguidor d'Aristòtil, i allà s'hi aplicava tot. Per què vol dir això? Perquè aquest és l'indret allà on mos preparàvem els capellans que llavors podies arribar a ser papa o cardenal o arquebisbe o bisbe o canonge o rector o vicari. Vicari és l'escalafó més baix al qual se podia arribar dins aquesta jerarquia eclesiàstica. Estem parlant d'un vicari. El vicari del Bopàs. Per què vol entrar-lo de Porreres? Perquè podeu dir, ara n'hi que ve això, per què ha estat això? Doncs la cosa està amb això, què vol vull dir? Tots 12 que havíem estat en el seminari, quan pujam a Porreres, xerram de tot i molt. Parlam de tot i molt, conversam, però hi ha una cosa que duim molt marcada,
I per mi el fet més remarcable, i crec que estareu tots d'acord amb això, és que tots els que han passat pel seminari, inclòs el vicari i el meu pas, tots duim la marca ben visible d'haver-hi passat. D'una forma o d'una altra. D'haver-hi estudiat. Vull dir que passar pel seminari deixa marca inesborrable. I el vicari del Beaupas és un dels personatges històrics que en aquesta vila de la Pobla no n'ha estat cap excepció. És fruit de tot el que va mamar, per dir-ho d'alguna manera, allà dalt. No arriba a ser bisbe, no arriba a ser canonge, ni tan sols arriba a ser rector de cap parròquia. Tampoc no és un d'aquells que avui dia, com jo mateix, optam per casar-nos. O altres que estudien el seminari i no acaben la carrera. O altres que passen pel seminari, acaben la carrera i arriben a la cosa grossa. No. Vicari del Beaupas és un capellà, com ha dit molt bé en Mateu Morró, com a bon historiador, que fa de vicari de poble. Fa de vicari de poble. Jo el que sí m'agradaria és que els que l'heu llegit, digueu verament si esteu d'acord o no amb el que vos he dit jo. I els que no ho heu llegit, vos recomano que ho faceu. Perquè jo crec que poden treure moltes i sucoses lliçons d'aquesta novel·la. Sé que el vicari del Beaupas va mantenir un tipus de relació amistosa amb altres capellans també dedicats a la cultura i a la literatura, però el que jo li volia demanar era en Miquel, perquè, clar, en Miquel vos he dit que és un d'aquells escriptors, que vosaltres ho sabeu més que jo, se dedica a fer novel·les, entre altres coses, normalment donant-li aquest caire de visió política, però m'agradaria molt saber per què justament ha anat a triar com a protagonista d'aquesta darrera novel·la un capellà de Manacor, que ve a fer feina a la Pobla i això l'entusiasma tant que li fa una novel·la. Bones tardes. Bé, moltes gràcies, Sil, igual que he donat les gràcies a en Mateu, perquè, en fi, després veus amb aquestes presentacions, veus coses que tu no has vist de la novel·la. I ara aquest aprofundiment que ha fet en Sil en un seguit del seminari, m'ha deixat servir molt antes de començar a escriure la novel·la perquè a ficar-me més dins la psicologia d'aquest personatge.